l'Anem Tard presenta Si l'encerto, la publico. Vamos! Derbi! Derbi! 1:15 més o menys, tornem al present. És el moment del Si l'encerto, la publico, el concurs de periodisme de l'Anem Tard. Moment de la final, tot obert, tot empatat, 2-2, recordo els equips. D'una banda, el tècnic creatiu Jordi Sala i el Manolo Lama català, Àlex Massana. Bravo! Xoca la mà a través del vidre. De l'altra banda, el Sant... És de les coses més penoses que he fet la meva vida. És el que fan els Jordis, ara. Ditades, El... Perfecte. Després em pregunten què feu a l'estudi l'endemà, Els Jordis, En fi. De l'altra banda, l'equip, el Sant Cugatenc de Poble, Carles Mayol, i el hipster d'abans que existissin els hipsters, Joan Bustamante. Vamos! Bravo. Bravo! Bravo també. Bravo! Tot per guanyar i tot Vinga, per va. perdre. Sí. Sí, recordeu que els equips que no són el Jordi no tenen aplaudiments. Sí. Massala contra Bustayol, 2-2, recordem. Això va d'endevinar quines notícies són reals i quines són inventades. I reals vol dir trobades en un mitjà, inventades vol dir que les heu inventat vosaltres. Està fent recompte, perquè no sé si l'arribarem a fer mai, etc. Si jo guanyés avui, seria... O sigui, només jo, Tu, individual. Sí, no hauria perdut, o sigui, no hauria perdut mai jo. O sigui, estaria imbatut. De dos. O sigui, de dos, però amb el Jordi vam guanyar. Si jo És ara com- guanyo és el Jordi... És com el Llevant, que guanya 2 jornades Sí, jo- seguides a la primera volta. I és imbatut. Només començar la Líder Lliga i és... Oh, Bueno, líder invicte! però jo sóc el Cristiano Ronaldo, o sigui, de tot això. És Jo penso en mi mateix. Individualista. Sí, Avui sí. sabrem si el Cristiano Ronaldo ets tu o sóc jo. Exacte, només el... Clar, ara t'has només- sumat al carro, tu. O el No, Jordi és que o el m'hagi Busta. sumat, és que jo ja hi era al carro. Estàvem els dos dins el carro. Vale, perdona. Només poden continuar invictes o el Jordi o el Busta. Sí. Quedarà un només, dels dos. Qui vol començar, va, a proposar notícia? Equip Massala? Vinga, Cedim... va. Sí? Sí? Va, seguim. Cedim la possessió. Cedim la possessió. Vinga, Litus, comença. Començo jo. Començo llegint Porta un retall de diari, eh? una notícia en castellà, que és quan semblen Això més suma de debò. punts de... I diu: El irónico tuit de Mayol. Llamo a votar por Guiller y acepta la embajada en Norcorea. No he entès cap de les 600 paraules menys 1.000. A mi m'ha costat. Què vol dir? Sí, t'han fet una notícia, tu? Mayol, ets tu? Sí, Això jo és soc Mayol, titular. Sí. Jo ho he sigut des de que vaig néixer. A veure, una cosa. No, un ordinador i una persona fent tuits no és un mitjà de comunicació, eh? No són Llamó a notícies. votar por Guiller incondicionalmente Eso es y un acepta titular. la embajada en Norcorea en el mismo acto. Escribió el sociólogo generando gran cantidad de comentarios en la red social. Això ha quedat bé, aquesta. Què és aquesta merda, tio? A veure, parla de Corea I de Mayol. i de Mayol. I de Twitter. Sí, són dos conceptes, tres, que van molt lligats sempre. No portaria per marcar-se al tanto de... he sortit a les xarxes. És veritat, vols dir. Sí, Endavant. és veritat. Doncs és veritat. Sí, Vamos! Mira, el polític xilè Mayol va fer un tuit rient-se del seu contrincant Guiller. Vale. És que no sabem qui són ara aquesta ho he gent. entès. polític sociòleg que Hòstia, es diu és Mayol. Jo vaig bastant peix de política internacional, d'acord? Si només fos de política, eh? Sí. Si no només Ara. fos internacional. Fem mal al rival, fica amb tu. 3-2 guanyem, no? De moment Ara, sí. què fan ells ara o jo? ells, no? O ara ells? Ara ells, anem canviant, Vinga, va. sí, com Va, un va. partit de tennis. Ara Comença... Començo jo? Ho cedim, això que fas. Ho cedim de possessió. Això que fas així. Endavant, Jordi. Merda, ho he perdut. Ui, Aquí ui. està. Ui, que ja ho està buscant. Hi ha la típica tàctica... Verdadera. Espera't, que entro a l'avantguàrdia ponès i llegeixo... Ah, va. Començo sempre dient que a mi em fa gràcia la notícia, però no és de fer gràcia, vale? És de mort, també? Vale. Bueno, espero que no. No, de moment no. Per lo que hem no. llegit, no. 2 persones són evacuades a Viladecavalls per un incendi provocat per un robot intel·ligent. Hòstia. És que m'ho crec tant. Sí. Sí. Per Viladecavalls o per robot? Per tots els conceptes, o sigui, m'encanta. M'encanta. Un aspirador d'aquests Llegeixo un incendiant. altre, no? Un altre paràgraf. Va, algú més. Una mica més d'informació. Tinc una mica de cos. El conegut... Això vol dir que ets una mica gordo o no? Oh!
Perdó, això ha també, sigut com un passe Està bé. massa dolent, saps? Sí, Està bé. d'enemic. El conegut robot de neteja Roomba es va quedar enganxat amb un cable d'alimentació d'un electrodomèstic de la vivenda i Drama. va provocar un curt-circuit que va propiciar el foc. No, 100% veritat. Drama quotidià. Què? Sí, jo crec que sí. Quina merda! És que jo crec m'ho que sí. crec. Jo també, és que ho veig molt. És que és una captura de pantalla. Llavors, hi ha Els més. evacuats es troben a la mútua de Terrassa amb cremades de segon grau. Ostres, no riem tant. Bueno, el segon grau, tu. És una mica... Tots ens han cremat amb un cigarro per alguna nit. O una mica que t'adorms al sol aquell dia. Van morir d'estiu, cremats per la rumba catalana. 100% certa. Certa. Lidu, estàs amb mi? Sí. Bueno, jo jugo sol, De igual. veritat. No, estic... Ja ho has vist que sí. Sí. La notícia me l'he inventat. Sí? Oh! Ai, Sí, merda, és m'he bona. equivocat de tall. Era Aquesta aquest. és bona. Bé, Jordi. Està de música. Tia, que bé que ho hem fet. Està treballada, He de està dir treballada. La idea és del Jordi i No. el redactat és meu. Que teniu sort perquè ahir dimarts la meva rumba personal va tirar a casa 2 testos. Llavors t'has sentit jo identificat. he dit, hòstia, si m'ha tirat un test, potser em pot rebentar la casa. Pot Jo ser. crec que aquesta notícia ens l'hem inventat, però pot ser Sí, molt sí. real. Pot ser molt Sí, real. sí. Està bé, està bé. Ben jugat, Ben de fet. Sí. Mira, feia temps que no els hi colàveu a cap dels dos equips, em refereixo. La setmana passada va ser 2-2 de no m'ho crec. I aquesta sí, mira, molt bé. Doncs 2-0. Avui, per tant, 4-2. Només Vinga. podeu empatar. Ui, jo sóc molt d'empatar. Tiro jo, El matrimonio ayuda a prevenir la demencia y tener estilos de vida más sanos. Que és... No miris aquest paper, és una altra història, no? Ja, però llegeix-me Què vols, més cosa? el subtítol. Per què? Volem. És que això també ho hauríem de pactar. Qui ho ha publicat, No, això? aquí... un estudio realizado a 800.000 personas determinó que los solteros son los más propensos a desarrollar demencia. Que el matrimoni Seguidos va por bé. personas viudas, aunque en menor grado. Tu no et sembla que són moltes persones per fer un estudi? Jo crec que són moltes persones, però és que hi ha estudis amb moltes persones. És que és molt fàcil aquest estudi. 800.000 persones. Jo crec que aquest estudi és fàcil, perquè és dades públiques. Ho donem per veritat? Jo ho dono vertader. I quan dic vertader és vertader. Vale. No sabem ni parlar, Jordi. No. Sí, si tu ho veus així, jo també ho veig. Verdader? És verdadera. És cert, és cert, Ostres! és cert. Sí. Jordi, bé, tio. Matemàticament estic molt content perquè torno a tenir un rècord. De perdre-ho tot. Sóc l'únic que ha perdut les dues de moment. Està Bueno, bé. Jo vaig dir que no volia anar amb tu des de l'inici. No, ha sigut un bon company, Sí, gràcies. però bueno, espero que Queda no es torni a una notícia? repetir. Queda una Sí. notícia que la podem Per què? fer. Sí, Sí. tant. Per rematar. 2 i 2? És per rematar. No, li falta una, 3-0, ara li falta una. Vale. Jo Àlex. n'he llegit una quarta. Ah, val, perdona. Ja, el resultat és definitiu, ja no hi ha res, però mira, el És gol com- de l'honor, és el gol com- de l'honor. Clar, no, però jugar a agradar-se, saps? Ara tirar canyos i Sí, i barrets. Per rebre, Pots rebre. Operan con éxito a un hombre con 1 metro de pene y 5 kilos de testículos. Este joven de 20 años Estàs bé, sufría Litus. desde hace una década una enfermedad rara llamada elefantiasis escrotal, Això ho vaig buscar jo. provocada por la picadura de un mosquito. No, crec, ho de picar. No busqueu a Google elefantes. Segueixo, Fins que no... No, Vale. Horas Owiti Opillo tiene 20 años y por fin es un hombre libre. Este joven keniata era hasta poco el ser humano con los testículos y el pene más descomunales del mundo. Després de Rajoy, imagino. Su bolsa escrotal pesaba 5 kilos y su pene medía 1 metro de longitud, como lo leen. 1 metro. Sin Ya, embargo, eso del hace pene. unas semanas Es se muy sometió a una operación quirúrgica que le ha permitido volver a tener la vida normal que anhelaba y a caminar como lo hacía cuando era niño. És cert, el Massana no té tant temps com per escriure això. I amb tot això fa tot el guió de l'Anem Tard. Vinga, doncs va, et compro l'argument. Només per... Jo em crec lo dels testicles, l'altre ja em sembla difícil. No, és cert. Només el Hi ha nom teixit ja... suficient per fer 1 metre de És que 1 pene, metre, tio. 1 metre és... Un metre? Bueno, sí. Són... Sí. Vale, ha fotos és d'això? certa. És una notícia de El Español. I ara fotos, però estan pixelades, que és una putada. Has d'utilitzar... Has de Millor, gastar tots millor. els píxels de Photoshop, per fer 1 metre, píxel a 1 metre de pene. Millor, jo crec que estiguin pixelades. Per mi, És certa, no, doncs? és certa. És
el punt de l'honor. Estem ensenyant les fotos. No sé si voleu ensenyar. No, és que Ja es les- veuen ja les píxels penjarem. gegants pel cul, diguéssim. O sigui, de la zona de l'escroto es veu un píxel Clar, li gegant. surten els... És per selectiu darrere, del diguem. perfil i píxel. Joder. S'ha fet una pel·lícula que es diu Píxels, potser Sí. ve per aquí. Exacte. Bueno, sóc Cristiano Ronaldo. Sí, de Sí. moment el Jordi és l'únic imbatut. Resultat final, Massala 4, Bustayol 3. Bueno. Està guapo perquè No, no, saps sumar el 5-3. col·lega. 5 a 3? Sí, 5 a sí, 3, 5 a 3, correcte, 5 a 3. 5 a 3, 5 a 3. Has fet un Ei. Borbalán, aquí. Borbalán era l'àrbitre de l'altre dia, a València? No, no sé què, Villanueva. Villanueva, Iglesias Villanueva, Iglesias. correcte. Sí, jo estic Tenen un nom, altre. tenen tots un nom d'àrbitre, allò de Iglesias, no sé què, De Borbalán. l'Hort. Hernández. Mira, per exemple, això són els del Tintín. És igual. Bé, Jordi, tio, estic molt content. Gràcies, tio. El, De res. el Jordi ha fet guanyar l'Àlex. La setmana que ve no hi ha programa, com dèiem, perquè és pont de la Puríssima Constitució. Amén. No sé què. Llavors, la setmana següent ja canviarem d'equips. Serà desembre, el 1 de desembre. I em toca amb el Sala, xaval. I li Què toca- pot passar quan el jugador imbatut contra el jugador batut? Milkshake? Discussió. Faran la És carta. la típica de esto es una bomba de relojería, no? Jugaran la carta d'un xino al LOL, i faran coses que tu i jo desconeixem, i com tu i jo i tota la resta del món. Serà tot mentida i veritat alhora. Seran oxímorons Clar, impossibles. clar. Matrix. Aniran buscant coses d'aquestes que... M'agrada. Però confio molt en tu. Sí, així com amb el Litus estava de bajón, amb tu m'has estic a tope. Com quin bullying, quin bullying. Ja. Total respecte. Amb tot el respecte del bullying. Sempre és de l'amor. O sigui, un bullying des de l'amor, molt bé. Sí. Fins aquí el concurs. Publicarem els resultats algun dia a les xarxes. Sí, algun dia sí. potser. Vinga. Algun dia ho fem.